Hola, bona tarda. Em dic Roser, soc de, nascuda a Granollers, però visc ara en aquest moment a Sant Feliu de Llobregat. Soc empresària, tinc una botiga d'informàtica i bueno, més o menys aquest és el meu resum. Vaig estudiar administratiu als 5 anys i bueno, vaig començar a treballar d'administrativa i després vaig decidir començar per la meva banda, en solitari. A veure, la gent de Sant Feliu, en principi, quan ve a la botiga, primer demana preu, això sempre, i segons, el servei. Necessiten, sobretot, molt assessorament. Assessorament perquè et trobes de tot, des de l'empresa, que ja sap el que vol, i l'únic que demana és un servei tècnic, un control darrere, és a dir, que tinguem una resposta amb informàtics, amb servei tècnic, etc. I després està el client de peu, que et demana i necessita ser atès i que li expliquis què necessita ell personalment. Perquè a vegades et venen demanant coses que ni les necessita ni les sabran fer funcionar. Llavors, el que intentem des de PGR és donar-li a entendre al client què és el que necessita, donar-li el millor servei i dir-los que, sobretot, qualsevol problema que tinguin, nosaltres estem allà per respondre. Mira, a vegades la gent que ve per primera vegada a la botiga o que ve buscant com connectar-se a internet, com saber com poder parlar amb la seva família de fora, com poder fer amics, a vegades no tenen gaire idea de lo que necessiten ni de lo que volen. Al principi venen allà i et pregunten com em col·lecto internet, què necessito, què me tinc que comprar, on vaig. Llavors intentem ajudar-los a trobar el mateix producte, el millor producte perquè ells necessiten en aquell moment. I normalment els intentem enviar doncs, algun curs a l'Ajuntament, algun curs de Can Mellinàs i algun curs públic que pugui oferir-li. En principi, la clientela que tenim a la botiga o que ve a demanar informació, hi ha gent de tot. Ens hem trobat molt, s'estem trobant molt amb gent jubilada. Gent jubilada que comença a tindre ganes de saber i ganes d'iniciar-se en la informàtica. Des de, mira, hi ha un cas d'una típica iaia que el dia de Reis li va regalar un ordinador i no tenia ni idea. I va començar a vindre el després de vacances per dir-nos m'ajudareu en tot perquè és que no he tocat mai res. M'ha regalat l'ordinador i no sé què fer. I de fet, bueno, li van informar, li van estar assessorant i la van remetir cap als cursos que té l'Ajuntament a Can Mellinàs o al Palau Falguera. Després ve la persona que comença de nou, nens de 9, de 10, gent gran, de tot hi ha una mica, que venen a assessorar-te. El que necessiten és que sobretot tu li assessoris què és el que necessiten, on podran trobar, si tenen algun dubte, a qui podran trucar, i és el que li dona, el que li donen en aquest moment. Poden trucar per qualsevol tonteria, qualsevol dubte que tinguin. I a vegades, si no arriben nosaltres, els intentem derivar per algun curs que estigui fent a l'Ajuntament en aquest moment. Jo trobo a faltar una manca de col·laboració o una manca de l'Ajuntament mateix que ens hi faci una reunió per trobar-se. Jo personalment no conec gairebé a ningú que tingui una empresa informàtica a Sant Feliu. A vegades aniria bé per col·laborar en moltes coses, en fer una mica d'informació al contribuent, al client, per fer una mica de contacte amb l'Ajuntament, demanar-li el que necessitem i el que no necessitem, o una mica de col·laboració, què necessita l'Ajuntament i què li podem oferir nosaltres. La veritat és que sí que m'agradaria tindre una trobada d'aquest estil, que l'Ajuntament es presenti com a empreses i que entre nosaltres ho podem col·laborar. No hi ha cap gremi, o almenys jo no el desconec, aquest gremi. Personalment, les noves tecnologies les vaig començar a la meva feina, per necessitats, com tots. I després una mica també per demanda dels meus fills. Els nens que venen ara de les escoles venen amb molta informàtica pressa. A vegades te sorprèn saber que un nen de 8 i 9 anys domina el PowerPoint millor que jo, personalment. I clar, ells són els que et demanen també. Tu per feina, per una mica treball personal, per tindre
gairebé tots busquen el mateix en internet. Sapiguer, per preparar un viatge, abans anaves a una agència i t'ho preparaves i prou. Ara busques excursions, sortides, on és, què tinc que fer... Visites el país o la ciutat per internet i després ja la visites en viu. La veritat és que et dona moltes eines. Si tens familiars fora, si tens amics, per internet estàs sempre connectat. A l'e-mail és el dia a dia. Jo fa anys que l'he escrit una carta, desgraciadament, perquè s'està perdent. Avui en dia és tot per e-mail. Estàs connectada amb tota la teva gent i amb totes les empreses via internet. A la persona que encara no ha començat, que no sap si ficar-se o no ficar-se en aquest món, jo només li diria una cosa. Primera, que s'apropi a una sala d'aquestes, biblioteques, Palau Falguera, Can Mellinats, una de les sales que estan obertes, que ells poden començar a mirar i a treballar i que ho provin. Trobaran coses meravelloses. De fet, jo al meu pare l'estic intentant ficar en aquest món. Té molta por perquè és gent gran que no han agafat mai un ordinador, però crec que és que t'obre moltes portes i no et tanca cap. Jo animaria a tothom, gent jove, gent gran, molts jubilats, que per por, per vergonya, per qualsevol cosa no s'apropen, que ho facin, que intentin, que s'informin i que ho provin, que jo crec que tindran totes les portes obertes de tot arreu i podran arribar no només a la gent de Sant Feliu, sinó a la gent de tot el món.